Hola a tothom, avui estic aquí perquè s'apropa Sant Jordi, només queda una setmaneta i volia compartir amb vosaltres els 10 llibres en català que m'agradaria poder tenir. Encara que ja sabeu que tinc un munt de pendents, he de fer-vos un vídeo ensenyant-vos tot el que tinc pendent encara. És el que hi ha, la vida és així. Bé, els 10 en català he de dir que els he classificat per editorials i he decidit començar per l'editorial Navona perquè és la que té 5 dels 10 llibres que m'interessen actualment en aquest idioma. Doncs el primer de tots és d'Agnès Busquet i és el de No sé, digues-m'ho tu. M'ha cridat molt l'atenció, he vist crítiques constructives i molt bones i vull llegir-me'l. Després continuem amb Navona. Aquesta, Els meus dies, a la llibreria Murasaki, el nom, Satoshi Yagisawa. Em crida molt l'atenció també, he vist crítica molt positiva i he vist que a més no és gaire llarga, així que pot ser una lectura prou lleugera. A part d'això, m'agradaria endinsar-me també en la literatura basca. Sabeu que tinc Una primavera diferente, pendent per llegir, i en català m'agradaria llegir-me aquest, Obabakoak, que és de l'autor Bernardo Atxaga, i no sé, m'ha cridat l'atenció. Estic en una època que vull saber més de les altres cultures de la península. Anem ja pel llibre número 4. És aquest, Un any a Provença, de Peter Mayle. L'he vist que a Navona el tenen en català i castellà i mira, ja posats, doncs no sé, ens el llegim en català, no? Ja que estem. M'ha cridat també molt l'atenció. I m'he deixat algun? No, crec que no. Ara passem a l'editorial de quaderns Crema i m'ha cridat molt l'atenció aquest llibre per algunes ressenyes que he vist per internet, des de Sergi Pàmies, i són les cançons d'amor i pluja, que són uns contes. A part, ara passem a un altre. Literatura infantil i juvenil. Sabem que no és el meu fort, no ho és, mai ho serà, vull dir, ho hem de reconèixer, vivim amb això, però em crida bastant l'atenció aquest llibre d'aquí i ho entendreu perfectament. Doctor, el nostre fill llegeix És greu, es veu que és un llibre irònic, crític, així que m'agradaria saber una miqueta més, i és de Miguel Arguimbau. Soc dolentíssim pels noms, imagineu-vos tenint alumnes a classe, horrorós. Alguns de vosaltres ja ho sabreu, si m'esteu veient, records a tots els meus alumnes, Passem. Ara, un llibre del que em fa molta il·lusió llegir i és de l'editorial La Magrana. És aquest, El digestiu de la veritat, de David Balaguer. Per què em fa tanta il·lusió? Bàsicament perquè David Balaguer va ser profe meu de ràdio i no sé, li tinc molt de carinyo, el conec com a persona, és espectacular i m'imagino que aquest llibre de relats curts tindran el seu punt irònic que m'encanta i em flipa. M'encantaria llegir-me'l. Passem. Ara us vull parlar de l'editorial Columna, que pertany al grup 62, i aquesta obra d'Anna Gurgui, que és L'últim agost a Barcelona. M'he llegit la petita sinopsi i m'ha semblat superinteressant, no sé, així com a més introspectiu, de saber què pensar, d'històries així locals que passen per la zona, m'estic referint al territori, no?, a Barcelona, m'ha cridat molt l'atenció. I per últim, podria haver triat 1000 més, però de Gemma Ventura Ferrer, en l'editorial Destino, La llei de l'hivern, que he vist molt bona crítica, i també m'agradaria llegir-me'l. A més, ha sigut Premi Josep Pla 2023, doncs és un motiu més. I ja està, aquesta és la meva selecció de llibres en català que em vull llegir. No sé quins us agradarien a vosaltres per Sant Jordi, els meus són aquests. I ja està. Adeu!